Últimament se mos fa complicat això de trobar-nos. Quan un no pot, l'altre tampoc. Quina mala sort. I és que sempre costa endevinar quin dia fotrem-lo dinar. Que a veure quan vos enganxo, que este fin de no baixo, o si pogués ser ens un demà, que no me toca anar a treballar. Tot s'ha de quadrar, que la cosa va de mitjà. Però allà que allà, quan tots podem quedar, tornem a trobar-nos per a xalar a matar. I és que si algo que mos agrada a tots i molt és fer lo llepol.